pas del color de la Unió Europea, a tope. Com trepitjo jo és República Catalana. Iepa, què tal, com esteu? A veure, us vinc a preguntar què és el Parlament Europeu. Decisions que influeixen a tota Europa. Mala gestió, no sé. Eurodiputats d'això, n'hi ha infinits. Les lleis que regeixen a Europa, no? Primer una mica de lío, però després és el que hem de fer. Jo crec que és un lloc on si parla malament, Parlament. No, és una cosa més sèria, perquè van tots amb americana, així senyoros amb pinganillo. És com que fa més respecte, però no tinc ni idea. Diana, sisplau, aclareix-m'ho. Sí, Marc, amb lo de senyoros amb americana et dono tota la raó. N'hi ha massa. Però també és un lloc on s'hi decideixen coses que t'afecten. I com a tal, tens dret a votar qui les decideix. Ah, d'acord, m'ha quedat algo més clar, però necessito saber si realment val o no la pena votar i si s'hi decideixen coses tan importants. Així que saps què? Ho aniré a preguntar al carrer. Ai, mira, aquests que van pressa. Que et podríem preguntar alguna cosa? No, Fórmula 1. Hola, què tal? Bon dia. Aprofitant que demana el cafè. Què ha fet l'Eurocambra per lluitar contra casos de ciberespionatge tan greus com el Catalangate? 1. Han posat inhibidors a tot el Parlament Europeu. 2. Han realitzat una comissió d'investigació per analitzar l'ús que fan els països dels seus programes espia. O 3. Han regalat a cada eurodiputat un Nokia molt antic perquè així no hi hagi forma de hackejar-lo. Espero que no sigui la tercera, però jo diria la vera. La B. Penso que és la segona, que han fet una comissió D'investigació. penso. Correcte, puntito per la Lluïsa. Des d'Esquerra Republicana vam treballar perquè es creés una comissió d'investigació sobre el ciberespionatge a Europa. Aquesta comissió, de la qual vaig ser vicepresidenta, va ser molt dura amb les vulneracions que va perpetrar Espanya i li va posar molts deures perquè una cosa així no es repetís. Com s'està lluitant contra la xacra de la violència masclista des del Parlament Europeu? 1. Obligant a totis les eurodiputadis a parlar amb un llenguatge inclusiu, aprenent-se i creant una jaca feminista. O una directiva europea. Suposo que una directiva europea. Està bé parlant amb la jaca, La última, no sé. Una directiva europea. Correcte. Doncs sí, estem acabant les negociacions d'una llei crucial per protegir a les dones de qualsevol forma de violència masclista i de la qual soc ponent. Amb aquesta llei volem salvar vides i establir uns estàndards mínims i comuns que assegurin que cap dona a Europa està desprotegida. Sabries dir-me què és un tríode? És un animal mitològic amb 3 ulls? És un postre de l'antiguitat que portava crema, nata i xocolata? O una negociació a 3 bandes? Com 3 pintes, això? Ojalà fos el postre, perquè Ja. ja. menjaria, però deu ser la negociació a 3 bandes. Com entenc que és la negociació a 3 bandes, però una miqueta pel context. Sí, correcte. Com més gent a vegades és complicat. Se t'avalen 3. Es tracta de les negociacions que el Parlament Europeu du a terme amb la Comissió i el Consell sobre legislacions concretes per tal que quedin plasmades les preferències de les 3 institucions. Normalment són negociacions molt llargues, que duren setmanes i amb sessions que poden arribar a durar fins a altes hores de la matinada. En el meu cas, m'ha tocat fer-ne per negociar 2 informes molt importants, com és la Directiva de les Violències Masclistes o el Reglament de la Llibertat dels Mitjans de Comunicació. Digue'm, reina, clar que sí, si al final l'Eurocambra sí que existirà i inclús hi faran coses útils. Escolta, sabeu què? Teniu fins al 9 de juny per informar-vos i així votar ben convençuts.